Bon dia, benvinguts a Ràdio Ins Montbui. Ara parlarem de notícies sobre 4 temes importants que hi són tendència i que és molt interessant parlar-hi. Ara començarem amb les notícies. Us parlarem d'una notícia comarcal. A Guissona, la policia va detenir a 3 persones per un segrestament d'un home. 2 van ser trobats a Igualada. L'altre a Madrid, a l'aeroport, intentar fugir del país. La víctima va poder fugir del que seria un segrestament exprés per reclamar un deute relacionat amb el tràfic de marihuana. Ara, al món dels joves. Els cinemes Yelmo han sigut denunciats per l'Associació de Consumidors en Acció per reduir l'edat màxima del carnet jove. La llei establia que l'edat màxima fossin 30 anys, però l'empresa de cinemes l'ha reduït a 26 anys. Decisió que fa cua no hi ha sigut bé, perquè segons ells trenca la llei que estableix l'edat màxima del carnet jove. Ara ens centrem en el nostre centre. Parlarem sobre l'equip de futbol del nostre centre, que va guanyar el seu primer partit de la temporada, guanyant a l'Alfa Manuel de Campanya de Vilanova i la Geltrú. L'equip va començar perdent, però va acabar capgirant al marcador. L'equip entrenat per Jesús Palacios va poder donar-hi la volta i mai van perdre l'esperança i van poder remuntar. Ara direm una altra notícia sobre el nostre centre. Al mes d'octubre es va reunir la Comissió de Professors de Participació de l'Institut per proposar idees per al nou projecte de direcció i es busca que els alumnes vulguin fer propostes, per exemple, a l'Escola Verda, festes, bon clima, etc. Ara us parlarem sobre una notícia molt impactant que ha causat molt tristesa al món del futbol i dels joves. El futbolista Álvaro Prieto tornava de passar una nit de festa amb amics a una discoteca a Sevilla. Havia agafat l'avant de les 7:35 hores per poder tornar a Còrdova, però ho va perdre, es va descuidar de l'hora a la discoteca i va sortir corrent. No era coneixedor de la distància i va perdre el tren, va declarar la mare. El jove no es va poder comprar un altre bitllet perquè es va quedar sense bateria al telèfon mòbil i es va saltar el control de seguretat per entrar a l'AVE d'entre Sevilla i Barcelona a les 8:55, amb parada a Còrdova, però el van fer fora. Després de trobar el cos, la policia continua investigant les causes de la mort del jove, en un comportament erràtic i confús que encara no té gaire explicació. I amb això acaba el nostre programa. Gràcies per haver escoltat Ràdio Ins Montbui. Fins a la següent.